Molt bé, doncs, això és... Aquí... Sí. Això és el bar del Parlament. Ja veuran que quan comenci la legislatura hi haurà més gent aquí que a l'hemicicle. Hosti, que bé, un bar. Quan val el got de Calimocho? Perdona? Quan val el got de Calimocho? Ja t'havia entès, sí. No n'hi ha, però pots demanar una cola i una ampolla de Borgonya i se'l fa vostè mateix. Tranqui, company. Porto un termo de Calimocho casolà. L'he destil·lat a la banyera. Molt bé, jo els deixo que li he d'ensenyar a López Tena com se surt del Parlament. Presentin-se els altres diputats. Segur que encaixen molt bé. Molt bé. Bona tarda, Palestina. Som els de la CUP. És la primera vegada que em veig en viu. Jo ja n'havia vist. Una vegada a Sant Gervasi. Es devia haver perdut buscant gràcia, el pobre. M'han dit que no tenen disciplina de vot i que no poden acumular càrrecs. Ni un lloc simbòlic en un Consell Comarcal? No. I només poden fer una legislatura. I diuen que el partit els limita el sou a 19.000 euros. Mensuals? No, anuals. Espera, a veure què passa. No, què fas? Què fas? A tanto! Hola! Hola. Això és una tablet. Com a diputat te'n toca una, només l'has de demanar. No, gràcies, ja tinc la meva llibreta. Paper reciclat. Sí, què? Reciclat, ai, quin pentinat més curiós. És de Llongueres? No, me'l tallo jo mateixa. Oh! Això et pot fer és legal. Hola, cuquis. Què mireu amb tant d'interès? Perdoneu, ens podem fer una foto junts? Vots a favor. Vinga, va, sí. Gràcies, gràcies. Ja està. Sí? Teniu gràcies, Però què fas? No ho agafis. Què passa? Només són 10 euros, tio. Sí, tio, tia. Acabem d'arribar i ja tenim un cas de corrupció com una catedral. Catedral? Què passa, que vas ara del pal catòlic o què? No diguis tonteries, va. S'estan posant violents! Sisplau! Teniu els nostres diners, antiavalots! No ens feu res, sisplau! No ens feu res! Auxili! Quan has dit que durava una legislatura? Aquesta, un any com a màxim.